Segur que molts aficionats recordaran encara l'etapa de Xavi García com a entrenador del Bàsquet Vic des del 2007 fins al 2009. Amb ell es va guanyar la Lliga i la Copa a l'Alep Plata i es va assolir la categoria més alta de la història del club, l'Alep Or, que no es va poder mantenir per qüestions extraesportives. 15 anys després, els camins del Club Bàsquet Vic Universitat de Vic i de Xavi García es tornen a trobar. L'equip i el nou cos tècnic ja han començat la pretemporada sobre la pista. Tenim eines, tenim il·lusió i tenim ganes per fer una temporada no només bona competitivament, sinó també puguem fer un bàsquet que enganxi la gent, que animi a l'afició, que animi a gent inclús que fins ara no ha vingut al bàsquet. Jo diria que només hagués pogut tornar a entrenar sènior, diguéssim, amb una mica de cara i ulls al Vic, perquè sempre he pensat que és casa meva, no? Jo vaig estar ajudant al club a una mica organitzar aquest futur, no? I resulta que de sobte doncs, hi ha l'oportunitat d'una cosa amb la que jo crec i la que crec que està ben enfocada. Ostres, doncs, què menys que agafar-ho, no? La il·lusió hi és i no s'amaga en cap moment quin és el somni que persegueix aquest any l'equip a la Lliga. L'objectiu no pot ser mai, per exemple, guanyar la Lliga, perquè no depèn només de tu, també depèn de la competència. Però aquest sí que és el nostre somni i la nostra il·lusió. O sigui, volem guanyar la Lliga i volem disputar les fases d'ascens per anar cap a l'Alep Plata. Això és la nostra il·lusió. Objectiu no, perquè l'objectiu és fer un bon treball cada dia, l'objectiu és ser un equip diferencial a nivell físic, és ser un equip que treballi bé durant el dia a dia. I per fer-ho, el Club Bàsquet Vic compta amb fins a 7 cares noves respecte a la temporada passada. Adrián Sánchez, Guillem Sabater, Roger Martí, Marc Cruz, Pol Ríos, el dominicà David Acosta i el francès Arthur Simon. Aquests dos últims encara han de trepitjar Vic els propers dies. Ells se sumen a Ferran Pallarès, Oriol Sobiranes, Cristian Vidal, David Vidal i Albert Coderc. Jofre Canal, lesionat del genoll, no podrà sumar per l'equip biguetà. Per tant, toca fer feina de cohesió aquests primers dies d'entrenament. Si al principi ens costarà una mica, però bé, tenim 7 setmanes de pretemporada i evidentment no serà una excusa al principi, però que sí que és una cosa que anirà, esperem, de menys a més. La preparació ha de servir per arribar a la primera jornada de Lliga al grup CA de Tercera Federació en les millors condicions. El debut serà a fora, contra Es Castell. El primer partit a casa el jugaran contra l'Olivar, el cap de setmana del 20 d'octubre.